Avui estem aquí als Hostalets de Balenyà i anem aquí amb aquest edifici, que aquest edifici és un edifici que abans havia hagut l'antic ajuntament i tenia un premi d'arquitectura, no sé què, bueno, de l'obra que està feta aquí, que és molt maco. I ara aquí hi ha, doncs, a part d'un bar que s'ha poc han obert, també hi ha la ràdio, el Punt Jove i la biblioteca. Doncs anem a dintre a veure'ls. Me llamo la primavera pa que le enseñe cómo se hacen las flores. Hola. Hola. Por bandera, una alianza entre caderas. Nen, vols pujar a peu o vols pujar amb ascensor? A peu? Para alcanzar al duende vivo y ya no habrá duda ninguna. Si al animar todos a una, la vida se hace menos dura. Ya vamos despejando al son de los tambores. Mejor canta y no llores. Me llamo la primavera pa' que le enseñe. Bon dia. Ets la Sònia, no? Com estàs? Molt bé. Coneixes el programa, no? Sí, us he vist alguna vegada. Vale, vale. Avui portem més gent. Ah, eh? Molt bé. Què puc dir-te? Com estàs? Bé, bé, bé. Aquí ara mateix, ara tranquil·la, perquè no hi ha joves i això, i ara al matí és el moment de tranquil·litat, de fer feina. Què, tens molta més gent a la tarda? Sí, a la tarda aquí està ple de joves, del poble, aquí tenim... Bueno, jo ja ho he vist perquè passo per aquí. Ah, clar. Vaig a la ràdio de tant en tant i ja veig que sempre tens gent aquí, eh? Sí, sí, doncs a les tardes aquí és... hi ha molta festa. Podem parlar un moment així, tu i jo, veurem una mica que m'hi ha aquí la coro? Sí. Guaita, primerament et entrego les fos, que saps que és... el motiu del programa, eh? Sí, gràcies, moltes gràcies. T'agraden les flors? Sí, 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 i ara més a la primavera. Ara és clar, no són més maques, mira, són precioses. Ja les ficaré al terrat de casa, que quedaran... Què són això? Són clavells o què són? Jo crec que són, sí, clavells. Sí, sí. Molt bé. Són molt macos, eh? Sí. Són tendres encara, perquè encara no acaben de ser... Sí, ara anirà bé, perquè així ens es... trobaran el seu lloc. Sí. I aquí, a què et dediques aquí? Doncs aquí els joves fem assessoraments, orientacions acadèmics, orientacions laborals. Si tenen algun dubte, doncs poden venir aquí, ens tanquem al despatx i mirem, parlem de qualsevol dubte que tinguin. Aquí és un espai que venen a partir de primer d'ESO i sobretot tenim joves de primer d'ESO, quart d'ESO. I estan aquí, a vegades estan aquí a la tarda, a vegades fem futbol de carrer, anem a la pista, a vegades fem repàs, fem activitats diferents el divendres, fem diferents tallers, i a l'estiu mirem de fer moltes més coses a l'exterior, perquè el juliol està obert. Ja fa temps que teniu això obert? En aquest espai, des del novembre que hi som, perquè hem estat una mica d'obres, de trasllat, i primer estàvem ubicats en un lloc, després en un altre, i ara ja aquí és l'ubicació final. Bé, no? Jo de vegades que passo perquè veig que hi ha molta canalleta. Sí, sí, sí. I aquí pot ser un punt de trobada d'ells també. Sí, a vegades ells mateixos queden aquí i es troben aquí i és a la manera com que els joves és el seu punt de reunió. Està bé, no? Sí, sí. Tenen problemes d'aquesta edat que tens aquí, la canalla? Bueno, hi ha de tot. Hi ha alguns que sí que són més canyeros i d'altres que no, que són molt tranquils i això, però hi ha de tot. Et donen guerra? A vegades, hi ha dies, depèn del dia, sobretot del temps que fa, es nota molt, es afecta bastant el temps. Això de que vagin amb el telèfon, amb el mòbil i tinguin la seva plaqueta i puguin estar connectats, influeix una mica, que de vegades estan més tranquils, més fora de l'onda? A vegades fan que els mòbils els absorbeixen i estan ben concentrats amb el seu i com si no passés res aquí, o a vegades el que intento és, quan venen aquí, de treure'ls-hi, bueno, de dir, va, els deixem tots aquí, juguem a jocs de taula, anem a baix a jugar a futbol, anem a baix a jugar a bàsquet, a ping-pong, mirem de que no estigui tot el rato aquí amb el mòbil. Home, això també és molt bo, eh? Perquè jo de vegades veus així en parques, allà, tot el dia allà, i no veu ni passar la gent, estan tots amorrats, algú deuen estar mirant. Sí, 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 clar. Deixa saber què miren. Clar, perquè les noves tecnologies estan... Sí, s'han absorbits, eh? Sí, però ells, això, aquí intentem que no estiguin tot el rato ni sentats al sofà amb el moll, sinó es fer dinamitzar-ho. També fa falta un peso com ara aquest per la gent així tan jove, per retrobar-se, perquè ara sembla que s'hagi desconnectat. Abans es jugava al carrer, sí. Hi havia colles, i ara tot això s'ha perdut. Clar, i ara això és el que intentem. Aquí amb el Punt Jove intentem això, que et vinguin diferents joves, que es trobin, que es coneguin, perquè, clar, no, només és, van a diferents escoles, i clar, i d'aquesta manera així ens es troben tots aquí. Me n'he donat compte, quan ja t'ho dic, que vaig passant per aquí, ho vaig mirant, me n'he donat compte que tens
tot tipus de canalletes. Sí, sí, sí. De diferents cultures, sí. De tot tipus, nois, noies, i aquí és un espai interessant perquè es distreuen entre ells, es coneixen i conviuen diferent. I això és molt maco, no? S'avenen bé tots plegats? Sí, sí, sí. Bueno, hi ha algun dia un petit que no, però normalment sí, s'acaba. Normalment sí, no? Com és un espai públic i s'han de venir. Si volen estar aquí, s'han de venir, ja ho saben. Per tant, ja tenen aquesta convivència i això. O sigui, mals de cap se'n donen pocs. Bueno, depèn del dia, saps? Però sí, normalment hi ha poquets. Hi ha algun dia que hi ha algun incident, alguna cosa que no s'entenen entre ells, però no, normalment tot va fluir. Llavors corrents a arreglar-ho. Sí, exacte, hem de mirar de gestionar-ho, sí, sí. Sí? Sí? Sí, sí, sí. Va fent gest. Ah, vale. Que m'entens? Sí. Què vull dir-te? Vols que entrem més cap a dintre? Entrem una mica més cap vale, a dintre. Perfecte. Podés per canviar una mica el plànol, ah, vale. Saps? Doncs aquí... Sí. No sé si hauria de treure això, que, perquè me l'estava. No, passa doncs, per res. Aquí és l'espai on, diguéssim, més íntim. És a dir, si tenen un dubte laboral, acadèmic, sexual, poden venir aquí, es tanquen aquí i en parlem. Vull dir, el que es parla en aquest despatx no surt d'aquest despatx. I és com el seu moment, saps, que necessiten parlar amb un adult referent, doncs venen aquí i parlem. I com que tenim bastant coneixement de tot, saps, i si no es podem derivar a diferents professionals i podem fer la tasca que toqui. Aquesta edat que tenen aquesta canelleta, quins són els problemes que tenen més? Suposo que també els sexuals, no? Sí, i te'n parlen? Bueno, depèn de si tenen més vincle o més confiança amb tu, però sobretot acadèmics, perquè clar, és de quart d'ESO, aviam cap a on anem, i laborals, perquè també volen començar les primeres feines d'aviam cap a què puc fer, què estudiar, fer un currículum, i per això són aquests. Potser els tres més són aquests. No? I els familiars? Sí. Bueno, clar, després és quan tu crees el vincle amb aquest nano, de vegades sí que ve aquí i t'explica tot el que li passa familiarment, però clar, tu ho has d'escoltar i mirar d'aconsellar... El millor que puguis. El millor, sí. Però clar, tot el que es parla aquí es queda aquí, és confidencial. Això està bé, això està molt bé. Sí, sí, és perquè com... llavors entres amb una confiança que si ells saben que poden... si tenen un problema venen corrents d'aquí amb tu. Sí, sí, i jo després els hi puc donar alternatives cap a quins professionals poden anar. Tu, Sònia, ets d'aquí, d'Hostalets? Sí, soc d'aquí, Hostalets, de tota la vida. De tota la vida? De tota la vida. Molt bé. Sí, sí. I és un poble que tinc molt feeling, també. Ah, sí? També... Sí. No hi he viscut mai, però he tingut feeling aquí. Ah, doncs, mira. Hi ha molta gent d'aquí. Sí, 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 és que, bueno, els hostaletencs som... Sí, sou terra marinera, eh? Sí. I els seus pares els puc conèixer, no? Bueno, són d'aquí Hostalets, de tota la vida. Vull dir, el meu pare és d'aquí Hostalets de sempre, del carrer Serrat, de Can Quinquerol. Pot ser que els avis, això, perquè els meus avis... Què vols dir? Que els pares massa joves els avis? No. Bueno, pot ser, saps? Nen, em sembla que aquesta noia és bona noia, també. Mira quina irraïfa. Sí, bueno, no sé, bueno, a vegades, saps allò? Sí. Tu estàs casada, estàs compromesa? Tinc parella. Tens parella, no? I tinc un nen de 2 anys. Ah, molt bé, no? Sí, l'Arnau. Molt bé, 2 anys? 2 anys. Ui, senyor, sí. Aviat voltarà per aquí. Sí, aviat estarà... Sí, esperem que... Carregarà el problema. Ja, sí, aviam si... Ja m'aixecarà tot. Que el temps quan tens nens passa molt ràpid i és veritat, per tant, que de seguida segurament vindrà cap aquí. Sí. Doncs m'ha agradat molt conèixer-te. Això veig que és preciós, això d'aquí, bueno, i l'ambient que tens aquí a les tardes, jo quan passo, veig que ho tens molt bé. Sí, és... Llavors, també aquí he vist que aquesta zona d'aquí volta molta canalla jove, eh? Sí, perquè clar, com és el punt de trobada aquí, aprofiten i també, clar, a vegades fa més bo a fora que a dintre, i queden per aquí, queden pels bancs, aprofiten. I ara està sent, com és nou, relativament nou això, doncs està sent com el punt de connexió del poble. Sí, llavors també ara amb aquesta terrassa que teniu a sota, això de cara a l'estiu pot ser perfecte, clar, no? Sí, jo crec que serà ideal i farem activitats i coses per potenciar-ho, perquè com tocarà el sol, s'estarà bé, jo crec que serà l'espai ideal. T'ajuden gent així com suposem, gent que entenguin de futbol, a fer-los entretenir-los i gent que els ensenyi el llibre, perquè sobretot tens la biblioteca, no? Sí, vaig ja a la Mariona, a la biblioteca, que si algun dia la voleu anar a veure... Sí, l'anem a veure un rato, La podeu anar a veure. Ja anem a donar una sorpresa. Doncs a vegades fem activitats conjuntes, a l'estar al mateix edifici, després també a vegades contractem talleristes, empreses que ens ajudin a fer suport i això, per ocasions més especials. I també treballem amb el Centre Obert La Quitxalla.
Està bé, no? Sí, sí. Però si hi ha una bona oferta aquí als Hostalets, no? Sí, sí, hi ha molts recursos i s'han d'aprofitar i els aprofitem. I tu et sents amb molt esperit per això? No t'agòbia, no? No, jo crec que ja porto 7 anys aquí. 7 anys, Déu-n'hi-do. I ja sé com va tot i clar, ja... Quan els dos veuen entrar aquí, ja deus pensar, sí. Ja saps de què perdeixen, sí, clar, no? Sí, clar, perquè aquí van passant diferents generacions i clar, i ara ja tinc la mà trencada i ja veig, ja hi ha un perfil de jove que ja més o menys ja el veus venir. Qui et dona més ganes, qui et demana més coses, els nois o les noies? Les noies. Les noies? Sí, les noies. Et tenen més confiança? Potser sí, però després els nois, si hi ha algun noi que ho ha de fer, també bé, vull dir, sense problema. Saps? Sí, sí. Jo quan tenia el bar, que sembla que siguis el psiquiatre de la gent així més jove, sí. Aquelles hores del vespre, que s'obren una mica més, tenia més contacte amb les noies, els nois no xerren tant. Sí, però les noies venien i t'explicaven, oita, no sé què, no sé quants, o tu el coneixes amb aquest, i què tal és, o allò altre, saps? Clar, és que és això, a vegades... S'obren més, eh? Sí, sí. Sí, sí. No és per ser un cliché, però a vegades sí, és així. Doncs estic molt content d'haver-te conegut. Doncs gràcies. Perquè només ens veien així de passada. Sí, mai no havia... No havíem parlat. No, doncs bueno, mira. Sí, doncs m'ha agradat molt conèixer-te, que tinguis molta sort, que vagi tot molt bé. Ai, gràcies. I saps que de tant en tant jo pujo dalt, sí, sí. A la ràdio. Doncs ja ens veurem. Ja ens anem veient. Molt bé, doncs va. Doncs ha sigut un plaer. Igualment. Gràcies. Va, va. Doncs ja ens veurem. Molt bé. Que vagi bé. Vinga, adiós. Vola en l'aire, vola, vola, avió, que demà t'espera. Òscar, Ràdio Pista. Sí. Saps, jo hi soc, però saps qui hi ha? Qui? Va venir aquí a fer una entrevista d'una hora i mitja. Eh? El nostre jefe. Ah, en Rubén, eh? En Rubén va venir aquí. En Rubén. Una hora i mitja d'entrevista. Home, és que és... En Joan... I em sembla que es diu Iglesias. Sí, Iglesias, oi? Ai. Sí, sí. Home, és dels importants ara de la comarca, sí, Joan, Rubén, Joan, Joan Iglesias. És dels importants de la comarca, en Rubén, normal que li facin entrevistes, eh? Sí, no, però una hora i mitja, tu. Bueno, ja té coses per explicar. Devia marxar ben maco i ben arrecat, sí. Sí, sí. Jo et volia demanar una cosa. Ai, és perquè se m'ha apagat el guada. Què? Que tu aquí no podries venir, no? On hem anat ara? Perquè és punt, doncs punt anat, jove, eh? Però és punt jove. I què vols dir amb això? Home. No sé pas què vol dir. Com 57 anys. Ara, espera que ho vagi pensant. Ara anem prou, no? Ai, espera't, sí. Ui, m'ha destrempat aquest, eh? Doncs ara saps on anirem? Sí. Aquí en aquest mateix local. Aquí mateix? Aquí mateix. A baix. Anem a veure la Marta, vale. Que està a baix. Vinga, vale? Vale. Si vols començar a volar. Vola en l'aire, vola, vola, avió, que demà t'espera. Sí, doncs estem aquí mateix i anem a veure la Marta, que la tenim aquí mateix, que és la que porta aquest restaurant que fa molt poc temps que s'ha obert. Bon dia. Hola, bon dia. Hola, Marta. Hola. Pots sortir un moment? I tant. Com estàs? Bé. Venim a veure-ne tu, aviam, com et posem, així es va bé? Venim a veure-ne tu. Ah, molt bé. Venim a veure per desitjar-te sort d'això que acabes d'obrir. Com fa que ha obert molt poc temps? Un anyet? No, encara, novembre. No. Per novembre van obrir i bueno, ara se'ls presenta una temporada molt bona, no? Sí, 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 esperem que sí. Ara ve el bon temps, perquè devies obrir, va venir tot el fred. Sí, correcte. Primerament, abans de res, perquè llavors no em descuidi, et portem a les fosques, que saps que és el motiu del programa, sí. No? I desitjar-te, doncs, això, que tinguis molta sort en aquest local. T'agrada treballar aquí? Sí, molt, molt, molt. Sí? Sí. Ho portes tu i el teu marit, no? Bueno, ho porto jo, l'únic que el meu marit també ajudar. D'en tant en tant, ara sí. He vist que marxava. De... Sí, quan anava arribava, a buscar els marxava. Nens. Sí, sí. Que tens, quants en tens? Dos. Dos ja? Sí. Sí que seràs ràpid, no? No. T'hi has posat, t'hi has posat, eh? Sí. Molt bé, quan tenen ja? La nena té 1 any i el nen en té 5. Bueno, li dic amb el càmera. Bueno, està bé, no? Sí, sí. Tu ens veus amb el programa, sí, no? Sí. Està bé, no? Sí, sí. Què vull dir-te? I aquí com et va la gent? Quin tipus de gent tens? La gent d'aquí del poble? Sí, gent la de tot gent arreu? Del poble, també ve del poble del costat.
però més un públic familiar. Perquè això abans aquí què hi havia? Abans aquí hi havia l'Ajuntament. Però aquí vagi a haver-hi... Les oficines. Les oficines. Eh? I ha sigut una bona idea, no?, fer-hi el bar d'aquí. Sí, sí, sí. A més, hi ha un bon espai aquí fora, sí. La terrassa. Aquesta terrassa d'aquí és preciosa, sí. No? A més, després ens l'anem a veure. Sí. Però està molt bé, no? Sí, sí. Tu què fas aquí, exactament? Esmorzars, dinars? Aquí, esmorzars, però bueno, entrepans, bolleria i llavors tapes. Dinar no en fas encara? No, no, faig entrepans, si ve algú a dinar, entrepans i tapes. Pots combinats? Un pa combinat tampoc, és un entrepà, no? Sí. I al vespre? Al vespre també el mateix, entrepans i tapes. Però al vespre, de moment és dijous i divendres, els dies que allargo més a la nit, i a partir de l'abril, del 22 d'abril, obrirem també el dissabte al vespre. Està bé, eh? Perquè, Escato, ara és el que t'he dit abans, no?, que és una temporada, ha sigut una temporada una mica dolenta, ara se't presenta el bon temps. La gent a l'hivern no surt tant de casa i ara que comença el bon temps, doncs la gent sortirà més, vindrà més aquí a jugar aquí fora, els nens i... Sortim a fora que veiem aquesta terrassa perquè ens sembla que és l'estrella de la corona d'aquest local. Sí, això sí. Sí? Sí. De cara, saps? De cara a l'estiu, eh? Sí. Sí, que sí? De cara a l'estiu això... Pot ser una passada, no? Sí, en teoria aquí m'hi van més taules i llavors, clar, a la zona els nens poden venir amb els pares, els nens poden jugar allà i els pares aquí fer el got. Ara he anat al Punt Jove i parlaven de que hi ha molta gent joveneta que van començant a venir aquí. Això és bona senyal per tu, no? Sí, sí. Perquè si s'acostumen a venir per aquí, en aquesta zona d'aquí, ho tindràs tot això ara de cara a l'estiu a rebentar, eh? Sí, sí. Bueno, ja és el que interessa, que la gent del poble es quedi al poble. Es quedi al poble, sí. Perquè aquí ara el sol toca el dematí, no? Sí. A la tarda s'estarà bé. A la tarda s'estarà molt bé. Molt bé. Perquè el sol ja dona a l'altre cantó i aquí serà ombra, s'estarà... Molt bé, mirem una miqueta que és guapo, és guapo això, eh? Què, posaràs més taules? Sí, sí, sí. Està bé, està bé. Aquí què s'hi fa, si juga? Sí, això en teoria, com l'edifici es diu la pista, perquè és en funció de que aquí hi ha la pista de bàsquet. Sí, sí, sí. Molt bé. Jo veig quan vinc aquí, saps que vinc aquí els dimecres? Sí. Veig que hi ha hores que tens molt ple de gent, eh? Sí, sí, sí. I de totes les edats, eh? Sí. Segons quines hores tens. Venen des de nens ben petits fins a avis. Sí, sí. Sí, sí. Quan diguis avi no miris a mi, eh? De seguida m'has mirat a mi, eh? Mira el càmera, que també no és avi, però també pot ser-ho, eh? Bueno, és més jove, eh? Ja ho sé, maca, ja ho sé, eh? Doncs estic molt content d'haver-te fet aquesta entrega de fos. Merci. Un dels implicats era el teu marit, que vàrem parlar amb ell, eh? I per donar-te forces i ànims... Perquè de vegades saps allò que no sabies què passaria de cara a aquest hivern malparit que hem tingut. Sí. I ara això, doncs, imagina't, t'heus d'estar animada, no? Ara que sí, ara sí, clar, i a més que cada cop va venint més gent i veus que això va bé. Sí, sí. M'he enterat que dies enrere vas fer aquí el dia de les dones. Sí. I vas tenir això a rebentar. Sí, bueno, ho feien a baix, per això. Ho feien a baix a la sala polivalent, però sí, tenia... Encara hi ha una altra sala a sota? Sí. Ah, oh, sí? Sí, que podries muntar-hi una discoteca. Sí, home. Només em faltaria una discoteca. No aguantaries? No aguantaries? No. No. Ja passo moltes hores aquí. Ja passes moltes hores, sí. No? Què demana més la gent, això? Em demanen entrepans, cafès amb llet... Sí, molt cafès al matí, molts cafès amb entrepans o croissants. No tens per jugar per xis ni aquestes coses? Sí, també. També? Per xis, dòmino... Sí, no, sí. Està bé. Sí, sí, això entretén molt, eh? Sí. Per exemple... L'altre dia mateix em van encarregar una festa d'aniversari sorpresa, també érem 70 persones aquí dintre. Déu-n'hi-do, no? Sí, sí. Déu-n'hi-do. Doncs, bueno, i casaments i totes aquestes històries, no, no? No estàs preparada? No. Festes d'aniversari sí, però em quedo aquí. I no et penses fer més ampliació de cara a menús i coses d'aquestes? De moment no, perquè estic jo sola. Si això llavors va hauries d'agafar més gent. Sí. Sí, sí, sí. Però el teu home t'ajuda, però ell té una altra... El meu home m'ajuda, però ell té una altra feina. Té una altra feina, no? Sí. Bueno, ja si tu portes bé, ja hi ha prou. Sí. Sí, per això ell volia que tenia més o ja t'he animat, no? Oh, i tant. Ara ja estàs contenta? Doncs, Marta, estic molt content. Merci. I ja ens veiem veient. Ah, això. Saps que ens veiem sovint. Sí.
Doncs que vagi molt bé. Merci. Adéu. Adéu. Bueno, anem, parlem una miqueta? Parlem una miqueta, tu i jo. Vinga, que una altra vegada vens a per mi? Sí, vinc per tu. Ja hem parlat a dalt. Bueno, però ara també, perquè és que tu m'has fotut un moc a dalt, eh? Què vols dir? M'has dit que a dalt jo no hi pintava res, perquè home, és per canalla. Home, jove. I però tu ets tan jove com per poder estar al punt jove? Ui, tant. Què vols dir? Ui, ja sé que no m'ho crec, això. Home, no té... No saps, quina edat tens tu, aviam? Jo, 24, la flor de la vida. Gairebé 25, però 24. No em veja. Home. Escolta, però allà tenen, són canelletes que no tenen aquesta edat, tenen menys de 20 anys. Ja, però... I tu t'hi veus allà dalt? Home, per què no? Si te manessin un consell, eh? Això no... Tu podries en cor d'explicar-los alguna cosa? Jo donant consells no sóc gaire bo, però ha dit que jugaven al parxís i feien coses, no? Doncs, sí, sí, això, i futbol. Això ja en sé, eh? En saps? Bueno, sí. Saps jugar a futbol? Bueno, xutar la pilota en sé. Ara en tantes que... coses, en tantes coses, que estàs fent l'aprenent, ah, ara. Eh? Ara ho has dit. No has après mai a agafar, anar a tenir un camp de futbol bo i futbolistes aquests bons i que t'ensegueixin a jugar? No, però estem mirant de fer alguna cosa de futbol. Potser aquesta setmana surt... No sabem, no sabem, no podem dir res encara. És l'aprenent, aprenent. L'aprenent d'esportista ara, eh? Aprenent d'esportista. Però, mira, una bona sort de fer una cosa d'entreteniment així, sí. Eh? Però a la gent els agrada moltíssim. Això sí, això sí. I Richard, han dit... Bueno, has donat tu la idea d'obrir una discoteca baix, què? Tu t'hi veuries amb cor, o no? Baix? Sí. No, ara no, obrir una discoteca no, eh? No? No, no tinc paciència. Què vols dir? Per ni per aguantar la canalla. Però ja estàs entrenat, tu, tants anys. Sí, però ara no... No, no. Això que hostalets, hi ha hagut la discoteca més important d'aquí a la comarca, eh? Quina? El Caribú. Ah, jo no hi... Tu no hi havies vingut mai? No hi havia anat, no podia entrar-hi, era petit. Jo encara no sabia que era la festa. Ah, no sabies que era la festa, però el teu germà sí. Sí, el meu germà sí. Perquè en aquell temps el teu germà també venia al Montclar. Sí, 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 sí que venia, sí, el meu germà ja... Tindria la meva edat. I em sembla que també el teu pare havia vingut alguna vegada això, al món dels bars. Això ja no ho sé. Ja li demanaré quan me'l trobo. Sembla que sí, eh? Home, tothom hauria vingut als teus bars, eh? Però com que n'he tingut tants, en una època poder el teu pare i en una altra època el teu germà. Ah, pot ser. Jo ja em vaig tallar. No, no, va vaig tallar. No hi va ser ni temps. No, no, no. Molt home, bé. Si hagués sigut a temps, és perquè no tindria l'edat i alguna cosa malament haurem fet, eh? Ai, ai, ai. T'ataca, eh? És bon noi aquest, eh? Què vols dir? Està fent la seva feina, t'està gravant. Sí, però ja ho has vist, no? Què? Se m'acosta així per gravar-me... Perquè ets l'estrella, Richard. Eh? L'estrella? Home, sí. Clar. Jo quan em diu l'estrella t'hi haig de vigilar no fer un mal gesto que no marxi tota aguada, eh? Però què vols que et gravin des de Centelles o què? S'apropa perquè se't vegi bé, eh? Sí, sí. Eh? Segur que aquest bon noi ho ha fet expressament per això, eh? Perquè se'n vegi bé, eh? Home, i tant. Sí, sí, home, sí. I tant. I tu t'ho creus? Jo sí. Jo també. Richard, em sembla que se'ns està acabant el rotllo, el temps. Sí, però no sé si podem donar una pista del programa següent. Doncs em sembla que la setmana que ve tornarem a venir per aquí. Home, sí? Sí, de moment tinc l'anassada que tornarem a venir per aquí. Ui, ens agrada el poble, doncs. Sí, sí, sí. Em sembla que hi ha tota una colla de gent jove que tenen ganes de dins de coses. Però i no podem donar una pista? No. Una pista? Que gent jove, ja està. Sí, que gent jove. Vale. Perquè si no et diria fes una vista. No, doncs... No, però va més dit que només ja serà gent jove, vale? Bueno, vinga. Doncs així la setmana. Doncs així la setmana que ve. Ja, deixem que ho digui. Què esperes, digueu? Sí, ja, doncs així la setmana que ve. Doncs vale, adéu-siau.